Yo tuve a mi tercer hijo aquí, en la sala de mi casa, en una piscina de agua calentita, hace 6 años. Fue mi tercer parto. Yo había tenido 2 partos hospitalarios satisfactorios y había visto muchos partos como pediatra, pero nunca he visto un parto como mi tercer parto. Es muy difícil describirlo, es algo muy potente. Y la palabra que me sale es fuerza, fuerza. Es como algo muy grande que te atraviesa y que puedes vivir plenamente, sin condicionantes externos. Yo siento que la palabra en mis primeros 2 partos fue docilidad y siento que la palabra en mi tercer parto fue salvaje y precioso. El momento después de que tu bebé ha salido, creo que nunca voy a vivir algo parecido, algo tan grande y tan fuerte y donde sientes esa felicidad tan inmensa. Y recuerdo ese momento, lo tengo grabado a fuego en mi ser. La nostra segona filla va néixer a casa, sota un paraigües de respecte absolut. Va ser un somni de vida complet. La nostra llevadora Lima Sàries va ser un àngel i una peça fonamental en això, perquè em va ajudar, ens va acompanyar i ens va ajudar molt. Jo a sentir-me capaç, després del primer cesari de la primera filla, era el meu punt feble. I en tot moment vaig trobar saviesa, amor, estimació, respecte, professionalitat que ens van acompanyar durant tot el procés, gestació, part i postpart. Crec que és una experiència que tota dona i tot bebè haurien de poder viure. Cada cop que penso sentir això em somriure al cor. Gràcies. Me llamo Filipa. Yo Raúl. Y esto es nuestra hija Aria. Aria Santo. Que nació aquí en casa hace 1 mes y medio. Un regalo de Dios. Con la casa de nacimiento de Millón. Muchos, sí. Y no tenemos palabra de agradecimiento por la experiencia que hemos vivido. Impresionante. Tengo las lágrimas en los ojos por todo el amor que hemos recibido y vivir una experiencia tan intensa, pero vivirla con amor es algo impresionante, transformar esa intensidad en amor. Y sobre todo tan natural, ¿no? Bueno, y ahí se nota, ¿no? La salud y la fortaleza de esta niña. Con el derecho de sacar nuestro animal de dentro y esta fuerza instintiva y animal para que podamos dar luz a nuestros hijos de manera natural, sana. Hello, my name's Jessica, I'm 33, I'm a mother of 5 and I had my last 3 births at home with a midwife. For me, it gave me the opportunity to stay with my family, be in an environment where I was relaxed and calm without any interference or distraction, and it really gave me the opportunity to let my body do what it's naturally supposed to do. And I'm super grateful that there are midwives out there that allow women the opportunity. And if you're thinking about doing it, I would definitely recommend it. And if I was ever to have another baby, I would definitely do it again. I'm so grateful to have been given this experience and share it with you guys. El part a casa ha significat per mi en primer lloc una garantia de part natural, no? En el meu cas, amb la bossa d'aigua trencada durant més de 48 hores abans de començar el treball de part, a l'hospital m'hauria estat molt difícil que se'm respectés la voluntat de no induir. En segon lloc, m'ha possibilitat també una continuïtat en les cures amb un equip de llevadores, l'equip Mudra, que em va preparar per al naixement i després em va poder atendre en el part amb molt d'afecte. I per últim, parir a casa m'ha facilitat molt la connexió amb la meva petita, no? El fet que després del naixement immediatament puguis anar al teu llit, en el teu entorn, m'ha semblat la millor manera d'acollir-la. Per mi, parir a casa ha estat una experiència brutal, enriquidora, completament transformadora. Ha estat una experiència mística, de connexió amb l'univers, amb mi mateixa. Ha estat un camí d'acceptació i ha estat una situació en la que tornaré mental i emocionalment, crec que la resta de la meva vida. Moltes gràcies, Imma.